L'Ajuntament de Barcelona i l'empresa Front Gràcia SL desallotjaven el dilluns 7 de gener més d'una setantena de persones que viuen a tres naus industrials abandonades del districte de Sant Martí. Les finques formen part de la remodelació inclosa en el Pla 22@, on es va preveure que s'hi faria un gran edifici d'oficines i una zona jardinada. Projecte inacabat per l'esclat de la bombolla immobiliària. S'ha fet un operatiu conjunt de Guàrdia Urbana i Policia Nacional que se'ls ha, diguem, agafat els papers a tothom i ja veurem què passa després. Tenim que esperar els propers dies per veure què és el que passa, però jo entenc que d'alguna manera aquesta via, i de fet des de l'Ajuntament és la que s'està plantejant, els que tenen papers bé, els que no, que se'n vagin ja. No? O sigui, entenc que això és una opció política, entenem molta gent que estem als barris de la ciutat de Barcelona que des d'una perspectiva de drets humans cap a una gent que ha estat i que és veïna nostra, que no estem d'acord des d'aquesta perspectiva amb aquest tipus de política que considerem que es poden fer unes altres. Ahora, ningún sitio, que ningún plan, porque es una cosa en procesamiento, porque 10 días que en el 21, hasta hoy hay muchos días de festivo, hemos hecho todo posible, es una cosa trampa. Ha sigut promogut en tot cas per l'Ajuntament de Barcelona i per una via que no era des de ser propietari, sinó més per una via dels suposats riscos que hi havia a la nau. Nosotros somos del colectivo de Ocean Guinness. Somos la asociación cultural Ocean Guinness. Ahí no se podía entrar en ninguna nave. Nadie pasa, sí. No se podía entrar en ninguna nave. Y fuimos ahí limpiando nave por nave hasta un sótano gigante que hay toneladas. Primero llenábamos los containers normales. Cuando el ayuntamiento se dio cuenta trajo containers de los grandes para que le limpiáramos el espacio. Decía, muy bien chicos, aquí podéis vivir. ¿Sabes? ¿Y eso cuándo fue? Eso hace 3 años, sí. ¿Sabes? Hemos hecho una asociación que se llama Ocean Guinness, una asociación musical. En un par de ocasiones han entrado, nos han quitado los instrumentos, todo. Que se ha fet d'una manera molt urgent i que no s'ha donat temps ni facilitats per fer contrainformes i d'alguna manera respectar una mica les regles del joc del procediment administratiu. A més, entenem que el risc s'ha anat cap a totes les naus d'alguna manera quan la cosa està bastant més controlada. I una altra cosa important és que no se'ns ha dit quin era el jutjat contenciós administratiu que portava el cas i no hem pogut exercir el dret de defensa de la gent que estava dins. No tenim un treball fix, però som humans també. Entonces, en aquestes situacions que se echa la gent fora, nosotros tenemos preocupaciones que en este momento frío así, que tampoco manta no tenemos, ni sabemos dónde vamos a vivir. Mira cuánto somos más de 100 personas. Entonces, ¿dónde, segundo vosotros, el ayuntamiento, dónde vamos a vivir? Hemos tenido muy limpio la casa, no, ni una sucio, ni nada, acusando que hay ratas, etc. La situació d'indefensió ha sigut total, és a dir, t'arriba un dia una resolució en la que te notifiquen que te desallotjaran en un temps determinat i a partir d'allà s'ha intentat, diguem, entrar a formar part del procediment, exercir el dret de defensa, comptàvem amb arquitectes i demés que volien fer informes, però tot ha sigut tan ràpid que realment jo crec que el que s'esconde darrere això era realment una manera de fer les coses ràpida, que no tant per l'urgència, sinó perquè era una manera fàcil de fer fora la gent. Los furgones para que no se vea lo que sacan y lo que entran. Allí antes... Entraban aquí cuando querían, abusando de la gente que no tiene documentación y tiene miedo. Viene una autoridad, pues coño, lo que diga el señor, ¿no? Y entraban. Y nos trataban como si estuviéramos en la calle, ¿eh? Tío, documentación para arriba, para abajo. No entraban para desalojar, entraban para vacilarnos y machacarnos en nuestra miseria, ¿sabes? Y después de todo eso, ellos no han querido dialogar con nosotros, ni apoyarnos, ni buscar una solución, que es la que buscamos nosotros, la nuestra propia. Si son 5 naves, cada una tiene su estructura de tejado, ¿entiendes? Y esa ha sido la excusa, porque si no, no podían echarnos. Tenían que denunciarnos, abrir unas diligencias y tal, ¿entiendes? Es un proceso más largo, por lo penal, por lo civil, lo que sea. Pero ellos no podían aguantar eso. Ellos han venido a saco. Los servicios sociales tienen un plan que aún no está hecho ni nos lo pueden dar por escrito porque no está hecho. Pero han dicho el plan y tal.
y tienen muy buena voluntad. Y han llevado a cabo esta acción sin tener un plan claro sobre lo que van a hacer con nuestra situación, ¿entiendes? Esto es lo que hay. Esa es la realidad. Durant el desallotjament, 14 persones van ser traslladades en furgons de la policia espanyola fins a la Jefatura Superior de Policia de la Via Laietana. A mitja tarda, un advocat de la plataforma Tanquem els Dies ha rebut una trucada del Col·legi d'Advocats de Barcelona on li comunicaven que 6 dels nois tancats als calabossos quedaven detinguts en aplicació de la llei d'estrangeria i un 7è se li obria un procediment judicial per la via penal acusant-lo de resistència a l'autoritat. Finalment, el mateix dilluns al vespre, es duia a terme una concentració davant la comissaria de la Policia Nacional de la Via Laietana.